Un tsunami a Barcelona i Catalunya com el de Rússia o el Japó seria possible? Simplificant força, perquè generi un tsunami es necessiten 3 condicions clau. Un gran terratrèmol submarí de més de 6,5, també pot ser una esllavissada submarina, volcà o meteorit, que aquest mogui de manera abrupta i en sentit vertical al fons marí, desplaçant una gran massa d'aigua i energia fora del seu equilibri, i una massa oceànica notable que permeti que l'onada es desplaci amb força. Quina és la situació a Catalunya? Els terratrèmols són inferiors a magnitud 4 i no tenen impacte marítim. El mar Balear té una profunditat màxima de 2.600 metres, però no disposa de falles actives prop del litoral català que puguin generar tsunamis importants. El mar és tancat i petit. L'energia dels possibles tsunamis es dissipa abans d'arribar amb força al litoral, com és el cas del terratrèmol d'Algèria el 2003. Va provocar petites onades que van arribar i afectar les embarcacions dels ports de les Illes Balears i prou. Tot i això, Catalunya està inclosa dins del Pla Estatal d'Alerta de Maremots, amb sistemes de sensors i protocols d'avís preventiu. En conclusió, segons estudis i models oficials, el litoral català, concretament el mar Balear, es consideren zones de risc molt baix, contràriament al mar d'Alborán. Catalunya no té les condicions per generar un tsunami perillós ni de gran mida. Ho sabies? Comenta i comparteix-ho amb algú que viu a la costa.